A les faldes de la Serra Mariola i del Benicadell, i situat a l'est de la Vall d'Albaida, trobem Montitxelvo. Aquesta localitat d'uns 650 habitants destina bona part del seu territori al cultiu agrícola, especialment a la vinya. Molts dels seus veïns encara conserven vinyers i ensenyen generació rere generació els costums ancestrals entorn al cultiu del raïm per tal de mantenir-los vius i que no es perden amb el pas del temps. Són moltes les tradicions ben arrelades en els més majors que intenten transmetre als més menuts, però, com diuen, no hi ha res com viure un esdeveniment per entendre'l bé. Amb aquest propòsit, Montitxelvo ha viatjat per unes hores 50 anys enrere i ha rememorat la tradicional escaldar de la pansa. Aquesta és una tècnica molt comú a la Vall d'Albaida que durant un llarg període de temps fou la base principal de l'economia de la comarca. L'escaldar de la pansa és un sistema per tal d'avançar el procés de secament del raïm que es va dur a terme fins a finals dels anys 60 i que durant una jornada Montitxelvo ha recreat per a retre homenatge als més majors que ho visqueren i així també descobrir al poble els seus orígens. Això d'avui és una commemoració de lo que es feia fa 50 anys o 60 ja, que ja són prou. Així per tots els riuraus que hi ha pel poble, que n'hi havia prou, així el terme era tot raïm de moscatell. I s'escaldava. A les 6 es començava a escaldar, però una hora o hora i mitja antes anaven a encendre el foc perquè quan anara la gent de la família, direm, ma mare, les meves germanes, mon pare, entonces mon pare s'alçava potser a les 4, li botava foc, i quan anàvem a les 6 la caldera estava a punt de bullir per començar-la a escaldar, perquè així com ara no hi ha molts cabassos, entonces es calculava 70 o 80, això és que poc. Hi ha altres famílies que potser feien fins a 150 cabassos. L'avantatge que té és que seca més pronte que la pansa natural que es fa, per exemple, en Màlaga. En Màlaga dura potser 20 dies per haver-la de secar i així en una setmana, si fa bon temps, es seca. De bon matí, abans d'eixir el sol, la xemeneia del fornal ja treia fum. I és que la jornada començava ben prompte per tal d'evitar les hores més fortes de sol. Una vegada bullia l'aigua, començava la feina més complicada de l'escaldar, encertar la proporció de sosa càustica que s'ha d'afegir per a clavillar el raïm. Això és el raïm de moscatell. Sempre ha de ser raïm de moscatell, és el raïm que millor va. I el raïm si el deixem assecar al sol, l'assecat durarà un mes. Volem fer l'assecat una setmana perquè hi ha molt de raïm per secar. Entonces ho passarem per una caldera i la caldera eixa tindrà sosa càustica i una herba que es diu sorrosca que li dona color també. Passarem només uns segons per dins per a que el raïm quede com un poc clavillat, no? Quede un poc clavillat per a que perga la humitat. Hem de fer-ho, la gent gran ho sap fer molt bé, hem de clavillar només un poquet. Si clavillem massa, el raïm es queda sense pell i després a la primera pluja es floriria. Si no ho escaldem gens, que no tallem, no s'asseca perquè no trau la humitat. Bàsicament seria, l'escaldar és passar això per aigua bullent, sosa càustica, per a que això pugui després secar-se. Li se posa sosa càustica i apenes perquè es veia un poquet el raïm, un poquet apenes talladet, perquè buide l'àuia que té i que es quede només la molla. A
més de la sosa per clavillar el raïm, també s'afegeixen les anomenades herbes panseres, la sorrosca i la jolibarda. Nosaltres posem sempre sorrosca perquè en teníem allà en el riurau. I en alguns riuraus posaven jolibarda, que també l'efecte és com el safrà, que no té gust ni res, però que dona un color, perquè si no, quan escaldem, quan traguem el raïm, es quedaria blanc i un poc encendrat. I així es queda un color prou bé. Una vegada afegides les herbes que li donaran el daurat tan característic de les panses moscatell, un ajudant ompli la casa amb xinglòs de raïm per a que l'escaldador la passe pel calder durant uns segons, per tal que la barreja d'aigua, sosa i herbes faci el seu efecte. Acte seguit s'aboca sobre un canyís. Arribat a este punt, les dones de la família eren les encarregades de continuar la tasca. La iaia, les mares, la germana, sense guants... Sense guants. Bé, n'hi ha guants, però sense guants vull dir abans. Ara hi ha guants. Sense guants agafaven les canyetes, Forquetes, ja estan ahí. en la forqueta anaven aportant-se el raïm i escampant-lo. I aquest raïm el poses al sol i es sequen els grans de damunt i els de baix no sequen i els del mig tampoc. Elles deschingloten, agarren, uno sí i uno no, deschingloten, deixen ahí, deschingloten i deixen més o menys així, Moltes de les dones majors de Montitxelvo es van dedicar a escampar i triar pansa durant molts anys, i Trini és una d'elles. Confessa haver dedicat uns 40 anys a l'elaboració del raïm sec i recorda molt emocionada aquells temps. Ha fet moltes escaldades en riuraus de mon pare, molt. Igual escaldaven 10 que 12 voltes al mes. I quan tinguaven a lo millor 100 cabassos plens, es portàvem al riurau i al sant demà de matí, a les 6 del matí, pegàvem foc a la caldera. I ja m'abuelo que anava allí a encendre el foc i després ja la caldera estava a punt i entonces acudíem nosaltres a l'escaldar. Les dones tractaven el raïm recent eixit del calder amb aigua bullint, per la qual cosa, per a dur a terme aquesta feina, era necessari preparar-se amb eines i roba especials. En manguitos, en forquetes, per acostar-nos el raïm, i antes, com no n'hi havia astidores que solen dir, deschinglotaven si n'hi havia un raïm gros perquè es fera més pronte pansa. I ara en les astidores, si n'hi ha un no gros, el tallem. Una vegada el canyís està ple, es col·loquen pilons o daus de manera estratègica per tal de que quan faça maloratge la pansa es protegisca de l'humitat dins del riurau, posant un canyís damunt de l'altre i que el fruit escaldat no es xafe pel pes de la taula superior. Les dones normalment escampaven pels canyissos i dos homes forts escampaven els canyissos que pesaven 40-50 quilos per tot el sequer, per tota l'era, perquè secara. Que clar, com es feia a finals de setembre, a finals d'agost i setembre, n'hi havia pluges i quan començava a tronar l'havien d'entrar dins, en seguida dins del riurau. L'única funció del riurau és evitar que es banyi la pansa. Si es banya la pansa, has perdut la collita. Encara que la col·locació dels pilons fora aparentment un fet sense massa transcendència, es tornava clau a l'hora d'empilar. Quan es feia núvol, es preveia pluja o abundant rosà, la producció exposada al sol s'empilava per resguardar-la al riurau i era gràcies als pilons que la pansa no es xafava ni es feia malbé. I si plou, agarrem els canyissos, els entrem, els apilem, pilons apilem. Fem una pila en el riurau i quan isca el sol ja ho traurem. Però també algunes famílies, en compte de posar pilons, posaven això, que és el mateix. Espera que no es xafi el raïm. Però la feina no acabava així. A més d'estar pendents de la meteorologia per controlar si treure o guardar la pansa al riurau, també s'havia de donar la volta al raïm de tant en tant per tal de que es deshidratara uniformement tot el gra. Si imagineu 4 agafes, el cabàs, el canyís escaldat, la pansa escaldada mig seca,
un canyís buit, posem dos gafes així i dos allà. Peguem la volta i ja la tenim girat. Normalment, al cap de 2 dies, normal, si feia bon temps, es girava. I després, quan estava una miqueta ja sequeta, la teníem que girar. A voltes la giràvem a mà, a voltes posàvem un canyís buit damunt i en unes gafes l'apretàvem i el giràvem, però mos posàvem uns mocodors així perquè no mos feren mal les muñeques que mos feien hasta sang, de girar els canyissos així. I preferíem a voltes girar-la i anàvem a girar-la. Quan estava ja per un costat sequeta, anàvem a girar-la per l'altre. Quatre dies després de la representació de la tradicional escaldà a Montitxelvo, les càmeres d'informe comarcal van tornar als vinyers de Germans Maiques, on es va dur a terme la celebració, i aquest és l'aspecte que tenia el raïm. Una vegada la pansa al sol o protegida al riu Grau, sols queda esperar que seque. Entre 6 i 10 dies eren suficients per a obtenir el resultat ideal. Com hem vist, aquesta era una tasca que emprava a tota la família, des del menut més innocent fins al major més experimentat. Normalment era familiar, algunes famílies llogaven, tenien a lo millor 2 o 4 treballadors, però la majoria era familiar. El més xiquetet, el de 12, 13, 14 anys, feia el foc. L'home més fort és el que em posava la caça en el raïm dins la caldera. Un ajudant també fort omplia les cases. I després les dones normalment escampaven pels canyissos i 2 homes forts escampaven els canyissos que pesaven 40-50 quilos per tot el sequer, per tota l'era, perquè secara. Durant aproximadament un segle, l'escaldà del raïm ha sigut feina protagonista a pobles de la Vall d'Albaida com Montitxelvo o Terrateig, que sortien principalment a Anglaterra les panses per a l'elaboració dels famosos dolços de te. No obstant això, a partir de 1960, la demanda de panses va anar decreixent. Els costos d'aquesta feina eren ben alts. Espanya es trobava en ple creixement i els preus dels productes començaven a pujar, provocant que el negoci de la pansa deixara de ser rentable. A més, el raïm sec procedent d'altres països com Grècia o Turquia resultava més barat i a poc aquesta tradicional feina es va abandonar. Després de 7 dies està seca, la pansa s'arreplega, s'envasava i es portava a Dénia. Pensem que el port de Dénia abastia de pansa a part dels Estats Units i també a Anglaterra. Els anglesos feien unes pastes que feien panses seques. Després ja aquesta història, l'any 50 es va acabar perquè van vindre les panses sultanes i les panses de Corinto. La competència i es va abandonar això. I entonces, com això donava tanta feina, això de la pansa, resulta que era més pràctic dur-la a la cooperativa i vendre-la al Pamós, crec que antes ja ho he dit jo, que no estar, això és una faenassa, perquè si fa bon temps s'escampa i ella ja seca. Però si fa mal temps s'ha d'entrar, s'ha de traure el riu Grau, s'ha d'entrar, s'ha de traure. A aquesta cita memorativa assistiren centenars de veïns i curiosos de la zona que acompanyaren escaldadors i escampadores de pansa que compartiren les seues vivències amb nostàlgia i il·lusió. La recuperació de la tradicional escaldà de la pansa es deu a l'atorgament del Premi d'Investigació de la Vall d'Albaida a Carlos Fuster per l'estudi Temps de pansa, riuraus i sequers a la Vall d'Albaida. El jove historiador, professor i tècnic en patrimoni cultural dedica la seva investigació a aquestes estructures que durant tants anys han protegit la producció de panses. Jo vaig rebre de l'IEVA, de l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida, em van concedir en desembre de l'any passat el Premi d'Investigació de la Vall d'Albaida i en un projecte que és justament inventariar així els rius que queden en la Vall d'Albaida, sobretot Benicolet, Llutxent, Terrateig, Montitxelvo,
en Aielo queda algú també, i és inventariar per tal de fer un estudi dels que queden, de veure la tipologia constructiva, de quines matèries estaven fets, de quina època són, i sobretot la idea que tenim és per a nivell de conservació patrimonial, com és un patrimoni que és valencià, que és només que es faci en les comarques centrals, i la idea és de protegir-los una miqueta per tal de que no s'enfonsen i de que la gent pugui conèixer la cultura de la pansa que va donar tants diners a la gent de la vall. Avui en dia trobem nombrosos riuraus al llarg de les nostres terres, malgrat que moltes edificacions han anat afonant-se per la falta d'ús i el pas del temps. Durant molts anys, aquests eren la segona casa de moltes famílies, que passaven llargues temporades dedicats de ple a l'elaboració de la pansa. On més n'hi ha és en Montitxelvo i en Terratets. Després també tenim Benicolet, que té també prou riuraus, i després també trobem riuraus en Llutxent, en Aielo i en Castell de Rugat. Bàsicament són els pobles que estaven més apegats a lo que és al Vernissa, perquè l'arròs és molt fàcil. En els altres pobles també n'hi ha raïm, però el raïm de moscatell necessita de lo que són les brises de la mar Mediterrània. Aleshores, per exemple, en Benicolet només es feia raïm de moscatell en el costat que donava on arribaven aquests vents de la Mediterrània, perquè si no el moscatell, per lo que siga, no qualla, diuen la gent cantant. En Montitxelvo van arribar a haver-ne 40 riuraus, i encara que no sabem les quantitats, però era un dels conreus més importants que hi havia, perquè estava molt valorat en Anglaterra, entonces la demanda exterior era molt forta, i donava, quan parles amb la gent dels pobles, quasi tot el món ha treballat en la pansa, si no com a productor, perquè no tenen el riurau, anaven de jornalers, anaven a fer jornals. Possiblement igual el terme Montitxelvo, entre el 25 i el 40% del terme estaria plantat de vinya moscatell. És un dels conreus més importants que teníem. Comptant els riuraus, que estem parlant d'entre 40 i 45 riuraus que eren els que hi ha en el poble, jo podria quasi assegurar que pràcticament tot el poble treballava directe o indirectament en la pansa. Tenint en compte la inestabilitat meteorològica dels mesos d'agost i setembre, els riuraus eren un element clau en la producció de la pansa. De vegades, cobrir la pansa de l'aigua no era suficient perquè l'humitat retardava l'assecament del raïm, inclús el feia malbé. Per això van haver d'inventar diverses tècniques per no perdre la collita. El riurau, com podeu veure, així estan els ulls, que és una pena que estan cegats, però millor aixina perquè n'hi ha que protegir-ho. Essencialment, la pansa es posava així en el que és l'era, i el riurau servia quan venia pluja, per exemple, esta setmana que hem tingut pluja, i servia per als canyissos, clavar-los dins i així protegir-los. Tenien finestres perquè així l'aire, la circulació de l'aire, no es florira. Quan es banyava la pansa, tancaven els ulls del riurau i cremaven sofre. I el sofre aguantava un poc més, però si estava 3 dies ploguent no hi havia res que fer, a no ser que tingués una estufa, que hi havia riuraus que sí que tenien estufa, eren com uns carrils que es posaven una pila de canyissos, durant unes hores s'encenia el foc i això llevava la humitat. Però detenint-nos un poc més en els riuraus, comprovem que no tots són idèntics. Cadascun té unes característiques singulars. Este que tenim és a una nevada, però també n'hi havia a 2, inclús n'hi havia a 4. La qüestió és, depenent de les fanegats que tenies de vinya, fa falta un riurau més gran o més menut, perquè tens que tenir un riurau que tenia que ser prou gran per tal de guardar tota la pansa que estaves fent a la mateixa vegada. Doncs depenent. Quan més ulls tenia, la producció era més gran. Quan tenen, per exemple, més de 5 ulls, normalment i a doble banda, sempre s'anomenen riurau del senyoret, perquè era sempre gent que tenia la capacitat. A Sant Montitxelvo, per exemple, n'hi havia uno que tenia 12 ulls. En Terratets queda el riurau de l'Hertat de Linares, que també és com un riurau del senyoret, que són 8 ulls a cada costat, perquè realment era gent que podia sufragar, perquè aquests edificis es feien entre els de senyoret, sí que igual intervenia un mestre d'obres i alguna persona tècnica que sabia, però els que anem per la resta del poble són una família s'ajudava a l'altra, havien vist el que havien fet uns, doncs el feien, ho podien fer o allindats en el que és l'arc recte, o la imatge més típica és en l'ull, l'ull que es diu, en el semicercle que es fa. Sobretot, per exemple, la Vall d'Albaida, una característica que tenen és que en quasi tots el que n'hi ha estan fets de rajoles, perquè la rajola és el que tenim així pel voltant i és el que gastaven els materials de la terra. Gràcies a aquestes edificacions i la seva estructura perfectament pensada, s'aconseguia salvar tota la producció de vinya. A més, com a bons llauradors i productors de pansa, del vinyer s'aprofitava tot el fruit, fins i tot el que creixia al final de la temporada.
S'aprofitava totalment perquè també, per exemple, n'hi hauria la primera tanda i després n'hi havia els cabrerots, que eren com la segona floració. Això també s'escaldaven, però eren com de segona qualitat, doncs tenien un preu més baixet i ja està. L'assaig de Carlos Fuster sobre Riudaus ha permès recuperar la cultura de la pansa a Montitxelvo i també a altres localitats, on s'han dut a terme jornades com aquesta de recreació de l'escaldat del raïm o inclús s'han organitzat exposicions per als més interessats en conèixer la cultura i tradicions de les nostres comarques. La mostra La cultura de la pansa a Montitxelvo va estar durant una setmana exhibint a la Casa de la Música de la localitat una col·lecció de fotografies i d'eines de treball que van prestar els veïns del poble que van viure la pansa. No hi ha dubte de que aquesta localitat de la Vall d'Albaida té ben arrelada la cultura de la pansa. I per això tant menuts com majors van gaudir amb alegria i il·lusió de la jornada de recreació de l'escaldat del raïm que es va celebrar l'1 de setembre. La gent major està molt contenta. Els olors del fornal estan rememorant coses molt importants per a ells. Després la gent jove també estava escèptica, però està també agradant-li. He sentit algun comentari de gent que diu això és xulo i tal, no? Actualment no té importància, però bueno, n'ha tingut molta i és bonic que hi hagi gent jove mirant-ho. I si no passa res en farem més l'any que ve. Des de l'Ajuntament i com a personal diria que una valoració molt positiva. Jo crec que seríem unes 200-250 persones al llarg del matí. Vas veure que la gent estava a gust, a pesar de la calor i uns quants mosquits que van estar donant-nos un poc el dia. I bé, jo el que he sentit, ho he comentat en la gent, sembla que a la gent li va agradar aquesta iniciativa, el tornar a recordar aquest treball que quedava un poc en els comentaris en casa, en la gent major, però moltíssims de nosaltres no havíem conegut aquesta tasca que era l'escalda del raïm de Moscatell. Aquesta jornada, dedicada exclusivament al record d'una tasca tan popular i distintiva de molts pobles de la Vall d'Albaida, ha servit per a traslladar als més majors als seus temps de joventut en què la seva vida girava entorn la pansa i ha provocat també que l'interès de joves i adults vagi en augment. Tant ha estat l'èxit que es pensen repetir aquesta tradició el proper any. A falta de conèixer si la cita es repetirà, els veïns de Montitxelvo de segur que continuen traslladant generació rere generació aquesta tradició que ara ja coneixen tots de primera mà. Com hem vist al llarg d'aquest reportatge, des de la verema fins que s'obté la pansa, el procés d'elaboració és ben costós i, com no, els treballadors de l'època també tenien certs costums que encara es conserven a la memòria dels que ho visqueren. Entre canyís i canyís, acompanyar el treball amb un gotet de cassalla és allò més típic a les nostres terres, així com també ho són les danses i els càntics populars. Una vegada que la producció s'havia recollit i guardat per enviar-la al seu destí, famílies i jornalers celebraven amb les seues pròpies cançons l'èxit obtingut i esperaven tot un any per començar de nou amb l'escaldar de la pansa. Mare, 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 que el riurau es crema i a mi se me crema la nòvia també. Mare, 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 que la pansa es banya. Mare, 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 l'haurem d'empilar. Mare, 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 que la pansa es banya. On estan les veles? No les puc trobar. Mare, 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 que el riurau es crema. Mare, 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 els canyissos també. Mare, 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 no li ho diga al pare, no li ho diga mare. Jo